Podria ser la taula de dissecions d'un hospital, però en realitat és una tauleta gegant que les fa de manera virtual. Es diu Anatomage i és l'última adquisició de la Facultat de Ciències de la Salut Blanquerna per apropar als estudiants tots els coneixements necessaris d'anatomia. El cor, surt el fetge i anirem baixant, aquí tenim els braços i aquí van sortint les cames. És un software que combina imatges reals obtingudes de la Llibreria Nacional Americana i reconstruccions informàtiques. I el que van fer és agafar una persona, congelar-la, fixar-la, i aleshores el que van fer és talls mil·limètrics i menys d'un mil·límetre. Clar, tots aquests talls donen tot el volum de la persona. Aleshores, informàticament s'ha fet perquè aquestes fotos que tu tens així, a més, tu puguis tallar-les com vulguis i informàticament faci doncs això, la reconstrucció del fetge, la reconstrucció de la columna i altres del cor, etc, etc. Amb la tauleta es poden veure tots els sistemes del cos, com el circulatori o el digestiu, per separat o afegint musculatura. També es poden conèixer tots els òrgans del cos o triar regions concretes, com ara el cap. A més, permet veure la reproducció de zones amb patologies com aquest aneurisma abdominal. La qüestió fonamental és que tot es basa en el que seria un model a tamany real perquè inclús el que actuï pues, sàpigui quines són les relacions, quin és això, el tamany del fetge, quin és el tamany que té un cor, quin és el tamany que té un vas, i pot veure, i si vol veure ho pot ampliar i ho pot girar i pot mirar-lo amb altres estructures, i si aquella estructura no era d'aquella etapa la treu i aleshores la veu des d'una altra perspectiva. Vull dir, és aquesta plasticitat que hi ha per aprendre. Segons els experts, aquesta nova eina única a Espanya és un pas més per a la docència científica, tot i que els models d'estudi tradicionals continuen ocupant un lloc imprescindible a les aules d'anatomia.